Entenem que la roba és un residu que en aquests moments va a parar directament a l'abocador i, en canvi, nosaltres considerem que la roba és un recurs, pot servir també com a recurs a la indústria tèxtil un altre cop com a matèria prima i a la resta del món doncs, com a roba que es pot tornar a reutilitzar o a tornar a fer servir. I esperem doncs, que a partir d'avui mateix la ciutadania doncs, aprengui a reciclar, a reutilitzar, a no desperdiciar la roba usada que tenim. L'Associació Integrava té com a objectiu l'inseriment de persones amb risc d'exclusió social, especialment els drogodependents. La nostra primera tasca és la gestió del residu, la recollida exclusivament. És la cooperativa Roba Amiga qui fa el segon i el tercer pas, que és tant el triatge com la reutilització, sigui a través de la seva xarxa de tendes a tot Catalunya, sigui a través doncs, de la recuperació com a drap industrial, o finalment inclús l'exportació. Aquesta roba, doncs, també igual que Integrava, doncs, tindrà un ús social i també ambiental, perquè aquesta roba doncs, no va a l'abocador, es recupera i després, com molt bé dit, també es fa drap i el futur també es recull també tota la llana per tornar-la a reutilitzar com a llana. No? Llavors, la roba té dos efectes, el social i l'ambiental, i penso que és molt important doncs, poder treballar amb aquest residu i crear xarxes és molt important.